El Centre Tecnològic i Universitari de Granollers, col·loquialment anomenat CETUC, és un consorci format per l'Ajuntament de Granollers, la Cambra de Comerç de Barcelona al Vallès Oriental, Caixa Manlleu, la Fundació UPC i la Universitat Oberta de Catalunya. La finalitat del CETUC és promoure l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a la ciutadania. El CETUC està ubicat dins del complex Roca Humbert, Fàbrica de les Arts. En aquest espai també hi ha la Troca, que promou les activitats d'arrel tradicional i caire festiu, com els gegants o els castellers. El CUP, que està format per diverses sales insonoritzades destinades a l'assaig i la producció musical, i també la Biblioteca Roca Humbert, amb 1.740 metres quadrats dedicats a la promoció de la lectura. Tot aquest complex és un projecte que ha convertit l'antiga fàbrica textil en un gran centre cultural on el CETUC fa un paper molt important amb els seus cursos formatius. L'edifici del Centre Tecnològic i Universitari té, a més, un espai dedicat a la Universitat Oberta de Catalunya. La UOC dintre del CETUC té un paper independent, tot i que pot col·laborar amb totes les activitats que es fan dintre del CETUC, la UOC sempre va una mica a part. La UOC dona servei als estudiants que estudien a la Universitat Oberta de Catalunya. Aquí els podem donar tant servei de préstec de llibres com els 4 ordinadors que tenim on poden venir a estudiar, a connectar-se a internet, i també el servei de gestió acadèmica on poden venir a portar tota la documentació necessària per accedir als estudis. Majoritàriament venen estudiants, persones que treballen, que tenen família i que no poden dedicar-se a l'estudi presencial i que prefereixen seguir els seus estudis virtualment. En aquest últim mes han vingut unes 90 persones a demanar informació sobre les carreres que fem aquí a la UOC. És gent molt variada, ve gent des de gent jove fins a gent molt gran, gent d'aquí, gent de fora. Vull dir, hi ha gent que no sap res, hi ha gent que sap bastant, que sempre vol aprendre alguna cosa. Quin tipus d'alumnes venen a fer cursos al CETUC? Venen de tot tipus de persones, tant de dones com d'homes. De les edats també una varietat molt gran, o sigui, tots són gent que vol formar-se als seus treballs i normalment són gent que està treballant, ja que el curs no deixa gent que no tinguin un treball. Tot molt de tema informàtic, la informàtica sobretot, diferents cursos de tot tipus, tant d'arquitectura, de tot, però sempre buscant la informàtica. El CETUC és, en definitiva, un centre cultural i formatiu per totes aquelles persones que tinguin inquietuds envers les noves tecnologies.